Avui, en Coses Boniques, la ràdio de la música que ens uneix, estem amb Andrea Durà, que és la logopeda al Centre d'Atenció Primerenca, APCA, a Onil, i que no fa massa anys era alumna del nostre institut. Hola, Andrea, encantats d'estar amb tu. Bueno, hola a tots i a totes. En primer lloc, donar les gràcies per comptar amb mi i poder participar en aquesta entrevista amb tots vosaltres. Andrea, tu vas ser alumna de l'institut. Què va ser el millor que el va passar? Què és el que més trobes a faltar? El millor que em va passar? Bueno, jo crec que sens dubte van ser els amics i les amigues, no?, que vaig fer durant tots aquells anys. No sé, conèixer a gent nova, parlar, riure, aprendre ja no sols coneixements acadèmics, sinó també d'experiències, aprendre de situacions, de reptes, inclús de fracassos, no? És un poc... La veritat és que guardo grans records d'aquella etapa. Trobo a faltar molts moments, sobretot moments al pati, moments en classes, moments de molta diversió, no? En els companys, anècdotes, no sé, tindríem 1000 anècdotes també per a contar, inclús que a vegades recordem encara entre amigues i amics. I no sé, jo també em pregunto a vegades què serà d'alguns professors, no? Al fi i al cap, els professors i professores han sigut part d'aquella etapa tan important per a tots. I molts d'ells també han sabut orientar-nos i acompanyar-nos. Així que també a voltes recorde què serà d'alguns professors i aprofite aquesta entrevista per a agrair a tots i a totes aquelles professors i professores que em van donar consell i, clar, que em van ensenyar tantes coses. Què ha aportat l'institut a la teua vida? Aprenentatge, tal i com he dit abans. No em referís sols a conceptes acadèmics, que també. Em referís a aprenentatge d'experiències i de vivències, sobretot. L'adolescència, diguem que és una etapa que implica molts canvis, no?, en molts sentits, i pot resultar dura, molt dura, per a uns més que per a altres. Com he dit abans, aprenem també dels fracassos, no? És molt important això, veure els fracassos com algo que ens ajuda després a aprendre d'ells i a traure eixa part positiva i eixa aprenentatge que implica viure moments complicats i moments difícils. Al fi i al cap, la vida no és de color de rosa i és molt important, no?, afrontar aquests moments tan complicats o tan difícils que ens poden sortir i aprendre d'ells, treure aquesta part positiva. Jo crec que això és molt important i ja no sols en l'etapa de l'adolescència i en l'etapa durant l'institut, sinó també durant tota la vida, no? Així que jo crec que és molt important aquest tipus d'aprenentatge. La vida també ens ensenya poquet a poquet a tot allò, no?, a fer tots aquests tipus d'aprenentatge. Així mateix, aprofiteu l'etapa per a riure, per a aprendre, per a fer amics, per a sentir, per a donar-vos compte de qui sou i quins són els somnis i reptes que voleu aconseguir. Esforceu-vos molt en aquelles coses que vos agraden, molt, i en aquelles coses que vos facin sentir bé. Jo la veritat és que em queda en tot això, no?, en vivències, en experiències i molts aprenentatges. De què te'n recordes de quan venies a l'institut? Doncs sol recordar, no sé, moltes vivències, molts moments divertits, inclús de vegades en quan d'algunes amigues i jo recordem moments, mos riem. Si alguna vegada vaig a IBI i m'encontro algun company o alguna companyera igual, en alguna ocasió em recorda moments i sobretot anècdotes, moments divertits, risses en classes. Recordo també molts professors. Per exemple, també recordem molt les classes, com la de música, que com no podia faltar en aquesta entrevista. És que a qui li agrada la música em podrà comprendre, perquè jo he sigut músic, val? I clar, disfrutava molt d'aquestes classes de música
Jo no sé ara, però en aquell temps cantàvem, tocàvem la flauta, tocàvem altres instruments, inclús vam aprendre molt a redactar correctament el valencià. Això els que van ser els meus companys i companyes ho entendran, vamos. A vosaltres, que vos ho explique Manolo, que és algo que no podia no mencionar a aquesta entrevista, no? I la veritat és que van ser moments molt divertits. No sabria dir-vos perquè hi ha un fum, així que, no sé, sobretot anècdotes i rises. Actualment eres logopeda en un centre d'atenció primerenca. En què consisteix el teu treball? Sí, actualment soc logopeda al centre d'atenció primerenca que hi ha a Onil. La meva feina consisteix en moltes funcions, no? És molt àmplia. Vols explicar un poquet? La logopèdia és una disciplina sanitària, val? No molt coneguda per molta gent, però bueno, poquet a poquet ens fem conèixer més, no? El logopeda, diguem que és el professional sanitari que s'encarrega de la prevenció, avaluació, diagnòstic i tractament de qualsevol trastorn o dificultat que afecte a la veu, a la parla, a la comunicació, al llenguatge, a l'audició, inclús altres funcions vitals del ser humà, com són les funcions orofacials, la deglució i la respiració, entre altres. Per a que ho entengueu un poquet millor, us poso alguns exemples, no? El logopeda, diguem que és el professional encarregat de, per exemple, ensenyar a un professor a respirar i a parlar adequadament per a no danyar les seues cordes vocals, a tratar les alteracions articulatòries d'un xiquet i aconseguir que la seva parla siga intel·ligible, comprensible, proporcionar ajudes, estratègies, sistemes i suports que possibiliten una comunicació, ja no siga oral, sinó també pot ser visual, per a aquelles persones que no poden parlar per X motius. Tornar a ensenyar a menjar i a tragar una persona que ha sofrit un accident cerebrovascular, etc. Podria donar-vos molts més exemples. Com us he dit, la logopèdia és una disciplina que actua en un camp molt ampli i com la resta de disciplines sanitàries existeixen especialitzacions. Actualment jo em dedico més a la població infantil, concretament a l'àmbit de l'atenció primerenca, tratant i ajudant a xiquets de 0 a 6 anys. Com funciona el centre amb tot això del Covid? El Covid ens ha fet a tots i a totes adaptar-nos a una situació molt complicada, a reinventar-nos sense parar. Al centre duem a terme totes les mesures de prevenció que hi ha que dur i que tots sabem ja, no? I a més disposem de protocols que seguim en el cas de que la cosa es compliqui molt o bé tinguem algun cas positiu. Des de la meva perspectiva i com a logopeda, realment és complicat i molt difícil. Tingueu en compte que, per exemple, per a tratar dificultats articulatòries de la parla o bé per a avaluar la motricitat orofacial, és a dir, els músculs de la cara i les funcions orals, com és la deglució, necessita observar, necessita tocar la cara, la boca del xiquet i la xiqueta, és que si no, no es pot fer el treball en si. Per a reeducar els sons de la parla i poder instaurar el punt articulatori d'un determinat so, és a dir, per a jo ensenyar al xiquet a pronunciar el fonema o el so K, necessite primer veure la boca del xiquet, ajudar el xiquet a encontrar aquest punt articulatori on deu posicionar la llengua per articular la K i conscienciar-lo d'ell. Sí o sí, necessita tocar la boca, necessita tocar els músculs. I sobretot estem adaptant-nos molt a aquesta situació. Des d'antes de la pandèmia, inclús ara, sempre hem utilitzat, evidentment, equips de protecció, guants, tots els materials estan sempre tots desinfectats i, a més, molts d'ells són d'usar i tirar, que no es poden utilitzar i sols utilitzar en un moment determinat un xiquet sols. Aleshores, imagineu-vos que és complicada en aquest aspecte, no? A més, els professionals, el logopeda, evidentment no ens podem llevar la mascareta i ara estem utilitzant fotos de les boques de cada punt articulatori d'un so i d'esta manera ens evitem nosaltres llevar-nos la mascareta i que el xiquet pugui veure
quin és el model correcte, no? Això també ens està ajudant molt. I bueno, també l'ús de la mascareta influeix negativament en el sentit en què molts xiquets, sobretot els més xicotets, ens veuen com a algo estrany que tenim ahí a la cara i que tapa i oculta gran part de l'expressivitat facial i que dificulta molts aspectes de la comunicació en aquest sentit. Teniu en compte que la comunicació no sols és parlar, sinó que podem comunicar de molts tipus, amb un somriure, amb una mirada, amb una expressió facial. Com dic, està sent complicat en aquest sentit. Però bueno, estem poquet a poquet adaptant-nos, estem sempre traient idees per a pal·liar totes aquestes situacions i dificultats que van sorgint i jo crec que poquet a poquet anem aconseguint objectius i això és lo important, no? Sempre, amb les dificultats que vinguen i que tinguem, sempre tirar cap avant. Per què has elegit ser logopeda? Ho has sabut des de sempre? Pues mireu, va ser algo curiós. Diguem que quan jo estava en primer de batxiller jo no tenia ni idea de què volia ser ni a què volia dedicar-me. En aquell temps, m'imagino, ara no sé si es farà, però quan jo estava en primer i en segon de batxiller ens passaven com unes proves, l'orientador o el psicòleg de l'institut, no sé, ens passaven com unes proves a tots per a veure què volíem ser o diguem que contestant a uns ítems o unes preguntes diguem que ens orientava un poc a què volíem dedicar-nos. Jo, aquestes proves mai les he entès i no s'entenc encara, la veritat. Jo crec que una prova no va dir-te què vas a ser o a què vas a dedicar-te en la vida. Al fi i al cap això serem nosaltres mateixos, un mateix qui ho sap i es dedicarà a tot allò que es faci sentir bé i feliç. Val? Jo, aquelles proves, com us dic, no us vaig entendre molt, però bueno, tampoc em van donar la solució, que no tenien que donar-me-la. I jo sols tenia una cosa molt clara. Volia ajudar a les persones. Era el que volia. Les proves eixes no m'orientaven a això, ni mucho menos, però jo estava en que jo volia ajudar a les persones, dedicar-me a algo de tot això, no? Mireu com és la vida que vam acabar primer de batxiller i jo encara no tenia clar què volia ser. Aquell estiu vaig tindre l'oportunitat d'ajudar a un familiar a aprendre a llegir, inclús a ensenyar-lo a parlar, no? Que tenia algunes dificultats en articular alguns sons i clar, necessitava ajuda perquè anava a iniciar el curs escolar. Jo vaig dir, bueno, pues vaig intentar, no, un poc ajudar-te i en aquestes setmanes a veure què tal va. Pues a partir d'ahí jo vaig a començar a notar molta curiositat per els sons de la parla, com sonàvem, com col·loquem la llengua per articular diferents sons de la parla i com tot això i com unes dificultats en la parla i en la comunicació poden influir tant en la relació amb altres companys o amb altres persones, inclús després en l'aprenentatge de la lectoescriptura, entre altres aspectes més, no? Jo ja vos dic, vaig a començar a llegir molt al respecte sobre tot això perquè m'agradava molt, vaig notar molta curiositat i per fi vaig trobar el nom de logopèdia. Va ser un poc així, jo aquest nom l'havia escoltat, no? L'havia escoltat evidentment, però mai m'havia parat en buscar informació al respecte i quan vaig buscar informació i quan vaig a començar a informar-me més, vaig veure que és com he dit abans, una disciplina tan àmplia que em va encantar i a partir d'ahir ho vaig tindre claríssim. T'agrada el teu treball? A mi em fascina el meu treball, clar que sí. És tan gratificant poder ajudar als demés. No us ho podeu imaginar. La logopèdia és vocacional des del meu punt de vista. O t'agrada molt o no t'agrada. Teniu en compte que ajudem a persones. Primer són persones i els ajudem en tot allò que necessiten. Des del meu cas, a poder parlar bé, a poder comunicar-se amb altres persones en els seus entorns, inclús a poder menjar i tragar amb eficiència i seguretat,
a poder comprendre què és el que diu l'altra persona. Imagineu-vos tindre dificultats en tots aquests aspectes que resulten vitals per a un ser humà. És que el poder ajudar en aquestes funcions és totalment importantíssim i gratificant per al logopeda, també per a altres professionals, clar que sí, però jo sobretot em quedo en tot això i jo crec que és el que més m'agrada del meu treball. Quin altre treball t'haguera agradat fer? Bueno, doncs com jo us he dit abans, jo tenia clar que volia ajudar a les persones i bueno, possiblement també m'haguera agradat ser mestra, a lo millor, o terapeuta ocupacional o psicòloga que vaig estar pensant-ho i no ho descarte. Però bueno, de moment em vaig decantar per la logopèdia, soc logopeda i qui sap, si en un futur estudie altra disciplina, no sé, però bueno, de moment em quedo en la logopèdia. És molt difícil ensenyar als xiquets a parlar? Quin és el teu truc? Bueno, hi ha de tot, La logopèdia, diguem que emplea metodologia pròpia de la disciplina, val? Intenta que totes les tècniques i estratègies i metodologia que utilitze estiga sustentat tot científicament i que tinguin funcionalitat per aconseguir els objectius que propose. No es tracta d'utilitzar exercicis, activitats o tècniques a la babalà sense tindre en compte què és el que necessita el xiquet en aquest moment actual. Val? A més, els tractaments van evolucionant. No sempre ens quedem en les mateixes estratègies o en les mateixes activitats. Poquet a poquet, conforme el xiquet vagi avançant, el tractament va actualitzant-se. Val? Això és molt important. Després, no totes les tècniques o estratègies funcionen en tots els xiquets. Al fi i al cap, cada xiquet és diferent i aunque tinguen el mateix trastorn o la mateixa dificultat o dificultat similar, cada pacient té el seu tractament individualitzat en funció de les seues necessitats, però també de les seues capacitats. I a partir d'ahí plantegem els objectius. No parlo ara de tècniques i metodologia perquè, coneixent-me a mi, no acabaria mai, però quedeu-vos en aquesta idea. Val? Intentem sempre plantejar estratègies i recursos centrant-nos en cada xiquet i xiqueta. Mai actuem igual. Val? Això sí que és bàsic en la intervenció. Destacar que la logopèdia, evidentment, no actua en solitari i molt menys si parlem d'atenció primerenca. Val? Aleshores, jo actualment tinc la sort de formar part d'un grandíssim equip de professionals que de veres sense ells no sé què faria. Val? És un poc que és necessari, no? l'equip i professionals que tinguen ganes de treballar, d'ajudar i un poc anar en la mateixa línia que tu. I jo dono les gràcies per conèixer i formar part de l'equip de professionals, val? Que tenim al Centre d'Atenció Temprana d'Onil. També diguem que per als xiquets, per a que puguen avançar, és necessari no sols la coordinació entre nosaltres, sinó també la coordinació amb professionals externs al centre, no? Com són els metges, són els mestres, els neuropediatres, els otorrinos, els educadors, etc. Val? Tots hem d'anar a una buscant tot allò que siga bo, beneficiós i que pugui ajudar a cada xiquet i xiqueta. També, altre aspecte importantíssim és la família i la seva implicació i participació en el tractament. Val? El tractament i l'avaluació, evidentment. Nosaltres donem una atenció centrada en la família. Per tant, és fonamental i molt important que s'impliquen i col·laboren en la teràpia. De no ser així, rarament aconseguim objectius. Val? Per tant, és una part fonamental que sempre destaquem. Quan acabes de treballar i aplegues a ta casa, sents que el que has fet ha servit per a alguna cosa? Què et transmet? Bueno, doncs jo em sent molt bé, la veritat. Com us he dit abans, és algo molt gratificant, no?, el poder ajudar a les persones. Tingueu en compte que
no sols tenim moments bons, que tenim moments meravellosos, de veres, però com a tot, o com qualsevol feina, també tenim moments durs, tenim moments de molt d'estrès també, i en moltes ocasions és necessari desconnectar, clar que sí. Jo no em considero perfecta perquè encara he d'aprendre moltíssim. Jo crec que això mai pares d'aprendre, mai deveríem parar d'aprendre. La carrera i els estudis universitaris es donen unes nocions bàsiques, un títol per a poder exercir, però és amb l'experiència quan comences a aprendre i a assolir coneixements. Al igual que altra disciplina, la logopèdia implica formació contínua. En ningú moment parem d'estudiar, de formar-nos, perquè tot s'actualitza, els coneixements i metodologies, gràcies a la investigació i a l'avanç científic. Quan torne a casa intente desconnectar, perquè sí, perquè és necessari, però sí que és inevitable moltes vegades pensar en què puc fer per a aquest xiquet aconseguir tal objectiu, pensar en com ha anat la sessió, en com podia millorar, no? Jo crec que tot això també forma part de la logopèdia i de les ganes que tingues de treballar i de millorar dia a dia, no? Jo crec que tot això també és molt important, el voler fer bé les coses, l'actualitzar-te i no quedar-te estancar en 5 o 6 exercicis que t'han dit en la carrera i ja està, no? Jo crec que al fi i al cap això és l'important, el tindre ganes de fer bé les coses i de fer la teua feina, clar. Què és el que més t'ha agradat del teu treball? El que més m'agrada és veure la cara de felicitat dels xiquets i de les xiquetes que estiguen bé i també la dels seus pares, el veure que junts podem aconseguir moltes coses, el tindre l'oportunitat d'ajudar-los, és el que més m'agrada, la veritat. No sabeu lo gratificant que és veure un xiquet quan aconsegueix un objectiu. No us ho podeu imaginar. Moltes vegades es donen, sobretot si són més majorets, es donen compte i bueno, això és una fiesta, la veritat. Són moments meravellosos. Jo crec que això és el que m'enduga a casa dia a dia i el que més m'agrada, clar que sí. Hi ha el cas d'algun xiquet que t'hagi marcat? Clar. Abans de començar a treballar a Onil, vaig estar treballant a altre centre on ateníem a xiquets amb trastorn de l'espectre autista, amb TEA. Me'n recorde tant d'ells en molts moments, m'han ensenyat tant. Nosaltres ensenyem als xiquets, però ells també a nosaltres. Ens ensenyen lo dura que pot arribar a ser la vida, però també l'esforç que som capaços de fer per a poder avançar i per a poder viure. Des d'ací vull donar tot el meu suport a tots els familiars pel gran esforç que fan dia a dia per als seus fills, per als seus nets, per als seus nebots, per la comprensió i per la implicació que tenen en tots els tractaments. Vos passaré un escrit i que Manolo vos el posa, que plasma molt bé tot l'esforç que fan les famílies i ho plasma amb una imatge que jo crec que és ideal i al fi i al cap una imagen vale más que 1000 palabras i crec que pot ser molt interessant. Vos li ho donaré a Manolo per a que ho pugueu veure perquè crec que és molt bonic i molt important. I per acabar, aconsella un llibre per a llegir, una cançó per a escoltar i un lloc per a viatjar. Un llibre? M'agrada molt els llibres de misteri, de suspense, de crimen. Ara m'ha pegat per ahí. I vos recomano molt d'uno que es diu La xica del tren. Jo no vaig poder parar de llegir-lo fins que no el vaig acabar, o sigui que vos recomano moltíssim. Altre llibre en valencià que em va agradar molt, possiblement per les seues tradicions de pobles i historietes, va ser el de La Mel i la Fel de Carme Miquel. Molt bonic aquest llibre. Una cançó? Els gèneres musicals que m'agraden són molt dispars, la veritat. Però sobretot ara mateix m'agrada la música indie. El viatge? M'agradaria anar a tants llocs. Desgraciadament no he viatjat tot el que volia viatjar, tot el que m'agradaria haver viatjat, però m'agradaria anar a Marrocs, a Estats Units, Polònia,
inclús viatjar més per Espanya, per què no? Moltes gràcies, Andrea, per la teva atenció. Et desitgem que et vagi molt bé i que seguisques ajudant els xiquets. Moltes gràcies a tots vosaltres per haver comptat amb mi. Estic encantada de poder haver participat en aquesta entrevista i en aquest projecte que vau a terme. Vos desitge que vos cuideu molt, que apreneu moltíssim d'aquesta etapa que és l'adolescència i que disfruteu molt d'aquests anys. Una abraçada molt forta. Buscas el calor de un largo abrazo, porque han cortado la calefacción. Nunca estaremos tan cercanos en 20 metros cuadrados de amor. Es maravilloso, oh, oh. Es maravilloso, oh, oh. Me lees un verso de Vietnam.